Avui és el Dia Internacional de la Nena i la Dona a la Ciència. Matilda Joslyn Gage va viure al segle XIX i reviu en ple segle XXI amb molta força. L'any 1870 el domini dels homes era absolut, tant a l'espai públic com privat, sense fissures. Però la Matilda va aconseguir obrir-hi una escletxa que 151 anys després s'ha convertit en tsunami. Potser us sona la frase "No more Matildes". És el lema del Dia Internacional de la Dona i la Nena de Ciència, que se celebra avui i recupera la veu de Matilda Joslyn Gage, una activista nord-americana que denunciava el menyspreu de les dones en el món de la ciència. La primera en alçar la veu contra la discriminació masclista de les dones en un moment on les científiques signaven les seves obres en nom d'home perquè se les tingués en compte. El reconeixement només tenia els homes. El 2021, les dones no han de presentar les investigacions amb el nom del marit. Poden signar elles mateixes, però el reconeixement continua sent majoritàriament masculí. El 97% dels Premis Nobel de la Ciència els han guanyat homes. No cal anar gaire lluny per veure que la Matilda encara avui tindria molta feina en poder defensar les dones que han deixat empremta. Encara ara, als 6 anys, les nenes es consideren menys intel·ligents que els nens. Dieu una inseguretat o falta de confiança, o dieu una patriarcat. El cas és que els llibres de text pràcticament no parlen ni de dones científiques ni dones escriptores o artistes. Les dones estan infrarrepresentades a l'escola. I les nenes entenen que la ciència no és un terreny per a elles. Això té conseqüències directes sobre el conjunt de la societat. D'entrada, té un cost al PIB perquè estem parlant de pèrdua de talent. A més, el fet de que la ciència hagi evolucionat exclusivament a través de la mirada masculina afecta els tractaments mèdics, que tenen aquest biaix i que afecten fonamentalment a les dones. Una forma més del masclisme que perjudica la salut de les dones. La conclusió és ben senzilla. Amb més dones, la ciència hi guanya. La humanitat hi guanya. Per moltes nenes i dones a la ciència.